Van contactar amb el Recio, el venedor de pisos del poble, i van anar a veure unes quantes cases. Aquesta és l'última i la millor de totes. Té piscina, jacuzzi, sauna, spa, 20.000 metres quadrats, jardí amb jardiner i de regal 1 milió de sentit. Per només 5 milions d'euros.